Bota se m'ha empatat. Doncs no gaires, però demà. Doncs no gaires, però demà. I tindré un torn per parlar, i tindré un torn per parlar. En català. La proposta serà un clam. La proposta serà un clam. Perquè ens vagin respectant, perquè ens vagin respectant. Bé, bon dia a tothom, gairebé bona tarda, benvinguts al vermut de Junts per Sant Vicenç. Bona festa major a tothom, no va començar gairebé pel clima, però afortunadament ha canviat, com tantes altres coses que no van gaire bé, però que afortunadament canviaran, o si no les farem canviar entre tots. Aprofito que és festa major i que sempre fem una breu referència a la situació del poble. És inevitable recordar que hi ha molta gent que pateix i molta gent que pateix molt, i que també és veritat que intentem fer tot el que està al nostre abast, amb eines escasses per intentar ajudar la gent. Per tant, amb poques eines intentem ajudar molt. I també m'agradaria, ja ho he dit altres vegades, però em sembla que està bé dir-ho avui, que celebrem la festa major i que falta poc més d'un any perquè tornin a haver-hi eleccions municipals. Recordar que a mi, que ara des de fa un temps em toca fer d'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, que a mi m'agradaria tornar a ser candidat i que si els meus companys em fan confiança, doncs estaré encantat de ser candidat a les properes eleccions i, per tant, intentar tornar a ser alcalde de Sant Vicenç dels Horts. Dit això, aquest any, per tal de celebrar una mica aquest vermut i d'acompanyar aquest vermut, tenim la companyia de dos artistes molt reconeguts del nostre país, dos artistes diabòlics, perquè veureu que el seu paper és infernal, i farem una petita representació teatral d'una obra que ells representen en molts llocs del país. És a dir, van girant pel país i van fent una representació, van fent uns pastorets i alguns d'aquí de Junts per Sant Vicenç els ajudarem a fer la representació, però com que nosaltres no ens sabem el paper, portem un paper a la mà i ens tocarà llegir. Per tant, espero que ens perdoneu que alguns llegim i que en canvi altres actuïn amb molta més soltura i habilitat. No ens compareu amb ells perquè ens estareu tots en mal lloc, però al contrari, jutgeu-nos amb una mica de bona voluntat. Us deixo amb en Quim Vila, que fa de cap de colla, que fa de jefe de la tropa, us ho acaba d'explicar una mica i després farem aquest breu tram d'uns pastorets que estan adaptats a l'actualitat del nostre moment. Quim. Farem un tros de primer acte, nosaltres som de Moià i el 23 de novembre vam començar a assajar aquests pastorets que vam escriure molt de pressa i és una adaptació de Pau Torres. Els que els heu vist suposo que coneixeu el Satanàs, Llucifer, doncs aquí hi ha Satasnar, Lucibert. Els pastors no són Lluquet ni Rovelló, sinó que són Escarret i Converjó. I aquí només fem el primer quadre, fins que surt l'Àngel, però bé, si algú té il·lusió de veure'ns, doncs riurà molt, perquè a més, clar, penseu que les tentacions, per exemple, el Converjó es menja el bocat del pacte fiscal, l'Infern és el soterrani del carrer Gènova, on els volen espanyolitzar, i no sé, farem el primer quadre, que dura uns 10 minuts i espero que us agradi. Moltes gràcies. Vet aquí que una vegada, fa molt poc de temps, en un país molt proper, dos joves catalans que esperaven ansiosos el comunicat oficial de la data i la pregunta d'un referèndum il·legal per la independència del seu territori, s'adormien ben botits després d'un àpat nadalenc al costat de la catalítica i s'endinsaven en malsons on polítics espanyols, pretesament demòcrates, els feien la guitza bo intentant impedir-los exercir el més bàsic i fonamental dels drets de la societat moderna i civilitzada, el vot. No siguis tan cagadubtes, dona, cada cop que busquem experiències noves només hi veus que problemes. Jo no ho veig clar. Veus? Mira aquell pany d'allà. Quina malaganya fot. Aquest
darrere meu? Mira quin bigoti, i quina mirada. Estan els peus del planell, drets com escarpes. Que no havies vist mai ningú amb bigoti? Vols que truqui a la policia que vinguin de seguida, que hi ha un rònec bigotut sospitós que té collonit el covard del meu col·lega? No fotem cagarela. Que te'n refies de tothom. De tothom no, però entre poc i massa, que si no, no fotríem res de bo. Si fos per tu encara seríem pintant nyus a les parets de les coves. Sí, el fot a tant. Ja estàs avisat. No estiguis cagat, Tom. Mira, ara li preguntaré si anem bé per arribar a lloc. Ens prenem un tallat i continuem el camí. Sí, tu veus molt fàcil, tu. No saps quina color de fatxa que fa per aquí. Això mateix estava pensant jo. Mira, aquest tio banyes. Banyes? Vols dir que no són dues barrugues? Pobre home, calla, que ara no sé mirar cap aquí. Li preguntaré si anem bé i si anem ben encarats. I és que així destorba. La pau del meu barbut. Oh, cony, sí que és sorrut. És aquest que està més esperat que un unionista. Qui sous i on aneu? A veure... Respons de pressa. Què t'he dit que tot plegat no feia bona pinta? Quin geni, no se'n parli, home, per tan poca cosa. La crispació m'està gratinant per dins. Digues, respon d'una vegada. Qui sou? Som uns catalans de Sant Vicent dels Horts. Sant Vicent dels Horts? Collons és això? Sortint de Barcelona, agafen l'autopista a la 2 i llavors passant per davant de TV3, que deixes a l'esquerra, i de l'estat esportiva del Barça, que a la dreta, i abans d'arribar a Molins de Rei, gires cap a l'esquerra. Miserable! Que et burles de mi? No et facis un pedaç de res. No puc burlar-me de vostè, si jo només volia fer-li una consulta. Maledicció! Guarda't de pronunciar aquest vot en la presència, si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Per què dir consulta? Et dic que callis! Ja prou de fas. Digues, on anem? Anem a Barcelona, al parc de la Ciutadella. I amb quina intenció? No et facis emprenyar, Amb la intenció de sentir de primera mà l'anunci de la data del referèndum per la independència. També serà això vosaltres? Oh, la nostra dissort és segura. Veus? Que l'has fet emprenyar. No l'entenc en aquest. Per mi que ha xumat massa i va de cost. Maleïts! Serà veritat que en Mas vol humiliar-se més encara. Para. Em sembla que compta manifestants de la via catalana. Aquest Llucinet encara no ha arribat, però si les dades que em donà confirmen tot això, tots sabreu el pes de la meva ràbia. És puta de fatxa. Sí, noi, aquest lloc està poc ventilat. Que n'arriba un altre. Hòstia, aquest llec també! Només pot anar cap a més Sabater. Salut, líder mundial! No em vinguis amb raspallades, que estic que transpiro sutja. Digues, què hi ha? Què escriu ton nom? No sé pas com començar. Encara la Constitució tremola pensar que una nació sola ens pugui somiar. Sis, m'estàs dient que s'estan complint tot el que diuen les enquestes? Les enquestes s'han complert. Ja l'ANC ho ha anunciat que és tan forta i és tan ferma que tota oposició serà erma i ho tenen que arribar. Tota la meva ràbia es pondria a l'odiós instant aquest. I què volen fer? Un referèndum. I quan ha de ser? El novembre que ve. Merda! Tota la meva força exalta i tota la meva ràbia salta per tornar-la a la No esperava que tu. Fins i tot el PSOE mira que és qüestió de bona vida i han de lluitar com ningú. Perquè arribats a l'instant del dia de la consulta, si foten un sol vot a l'urna, ens enfonsen dins del fang. És un estat tronat que ha perdut bona manera. Cal anar a la Ciutadella de Barcelona. Però què veig?
Qui són aquests 2 milions? Ai, ara sí que estem morts. Els hilillos del prestigi ja me n'havia oblidat. I tot ho hauran escoltat. Ai, esperem. No passa res. Deixa'm dir mi. Vosaltres heu de pagar tota la ràbia que porto dintre meu. Vinga, va, passeu-vos tots dos. Tu, jau aquí. No es molesti, que aquí estem bé, ja podem parlar, ja. Acosteu-vos tot seguit. Si no voleu que us agafi, us rebenti i us esclafi, com si fóssiu un mosquit. Ai, no moriré de por. Fes com jo. Fes el valent. Que em crida a mi! Soler! Que em diu alguna cosa? Si de casa m'has tirat, que no vull fer nosa. Doncs mentre anàvem parlant, anàveu escoltant els designis del govern. Dispensi, però això no és veritat. I és que res, jo ja em veig a bona terra. I com s'entén això? És que som, i esclar, no he gastat res per cap orella. Molt bé, doncs així, deixa per ella, aquell s'ho final turber. No, tampoc no hi sent. I té una infecció que li ha fet uns taps de cera. Calla! Però només em volia referir. Et dic que callis de seguida. No ho sento, i tant que cria... Sóc jo que no et vol sentir. Lucibert, truca a l'exèrcit fidel sense demora. Veus? No ens ho digues, espera'n, i ja ens arriba l'hora. Tot per no saber dir el pa. Que comencin guerres santes contra els marcs legals hostils. Veniu, patriotes servils, que el dret el marqui les armes. Està bé, veniu aquí, que us vegin que sou de tal perill. Veniu aquí. Està bé. Molt complagut he escoltat la vostra cançó i he sentit pel seu to el vostre gènit fill estut. Els anhels dels catalans tenen els dies comptats. Ara ja podeu parlar amb els virus nacionals. Qui som? Oh, arrencat. Penso que no cal dir que estem disposats a mentir pel procés català. Som la DC i la Rajoy. Saps que tot ho perdrem per conservar la nació. Jo soc Montoro, el que té la força del talent. Montoro, l'amo del monadet. El que ens fa mig i Sou rafaes. I amb el meu pensament brut, els comptes de diners, oh sí, els joves que duren pur. jo reunido. S'imitaran uns signes com una grada. Ja no sembles la pell. Però se'n coneix com s'oia. Vostres vots són complaents. Quin collàs l'estat de dret? I tu, burrut, què estàs fent? Mostra'ns tot per missió esbert. Jo vaig rodar sentits entre amigos amagats, prometent fiscals amics, que més s'hi buiden els pals. Alfredo, salta al govern. Ja sense massa seriós. Ni mostrar massa plomero. O fer de no ser pepero. Tots beats i el perillia, i assenyats conservadors, aquí hem d'oli, senyor. Som l'impresumit. Vostres armes poderoses triomfaran, estic segur. Tots fins
ara mai ningú i puguem posar les coses. I si és cert que em van dient pel món i que ens insulten, que aquest collons de consulta em faran bloquear o no, no hem de fer res més endavant a la gana de seguida, perquè amb ma tropa decidida estic segur de guanyar. Vostres ordres complirem. Molt bé. Aneu i feu el treball bo que ens convé. Cada adepte que em dureu us farà guanyar un escó. Que mori l'independentisme, esgrimiu la Constitució. Preneu inquietuds de cisma i d'autodeterminació. I quan el Parlament flamegi, m'agafeu aquest parell i que es mengi l'estelada fins que quedin groc i vermell. Però ha de ser boníssim amb un bon raig de moscatell. Agitador! Qui és aquesta? Una mossa d'esquadra. I tenim bon cos. Com el dels Mossos d'Esquadra, La ràbia! Que m'hagi de veure així humiliat i amb el llavi de dalt rempat. Les teves arts del passat podràs posar-les en joc, però no faràs molt ni poc amb ton feixisme tornat. L'Europa prové la vol mentre es va tensant el dia que vol que el món racional pot sigui el valor més alt per decidir amb garantia. La ràbia! Veure'm així humiliat d'aquesta manera. doncs aneu-vos-en fent a la idea. Ah, i el màstil i l'estelada us els podeu fotre. Potser prou de pi